Del 29 de juliol al 6 d'agost, l'AGE Padel Ull de Cona acollirà el 7è torneig del circuit Audi Padel Series. Andreu García, treballador del club, ens obre les portes de les seves instal·lacions per parlar-nos d'aquesta cita. Calculem que hi haurà unes 70 parelles o així, 75 com a molt, no volem tampoc passar molt perquè la gent estigui còmoda. Segurament hi haurà 4 categories masculines i 2 o 3 femenines, depenent de les parelles que s'apunten. Voldríem donar les gràcies pel suport que hem tingut tots aquests anys aquí a Ull de Cona i voldríem animar perquè aquest any hi hagués més gent i que vinguessin tant a jugar com a animar, i que aquí se passa molt bé, passem la caloreta com podem i tenim servei de bocadillos, tenim també piscina per als jugadors perquè es puguin refrescar i tot això, i entre tots farem una bona festeta.